Què puc fer? Què haig de fer jo ara, Ets un ximplet, Ace. Per què no et vas fer soldat com et vaig dir jo, Ace, vosaltres dos, quan sigueu grans, vull que us feu soldats. D'acord? Feu-vos uns bons soldats. Si proves de fer qualsevol bestiesa per aturar aquesta execució, no tindré pietat de tu, Garp. Si la pogués fer, ja l'hauria fet.